Adichats a tots! Avui vam descobrir i escoltar una nova història. Aquesta història s'appelle Una família d'artistes. Escribuda per Salah Elmur i també il·lustrada per Salah Elmur. Anem. Una família d'artistes. Som tots artistes dins ma família. Ma mai bona és couturière. Talla, cuts, broda les robes més belles del món. Mon pai bon és un artiste també. Faut dire que és florista. Ben flors vermelhos que coronen la via. Ma mãe és infirmière, mas a un artiste també. Pramo garis grans e petitos de les ciències. De bamo, també. Mon pai és un artiste. És d'observar les bestioles. Estudiar los insectes. És entomologista. L'aïnada, qui s'appelle Pénélope, és la tisnera. Teix de tot, tapis, vestits e calçons també. Mon frère és policier. És un art de mantenir la paz entre tots. Mon frère l'art de nos rire. És pallasso. Un farsejaires, vos disi pas. Mon oncle, le frère de ma mãe, és cafetier. Son café és hort bon. Son hill, l'aïnat, aquò és mon cosí, e bé aquest és panisser, brioches, creixents. Ses coques n'han pas lo temps d'esfredir. Son frère, mon cousinet, lo capdet, és terrissé. Dap sos dits agils e un xic d'argila a tupins e jares. Mon oncle, l'autre, le frère del pai, és pescaire a un île. Pren dins son hilat peixs gros e petitons. Du costat de ma mãe, que hi ha també un gran cousin. És lo mercant de glacets. Glaces, glacets, gelat, quin en bou. Los goiats i que esperen sur la plaça
cada giorno. L'uil de ma tante, sabets, la so du pai? Aquesta és musician, joga dau lut, tal homen pla, que tots lo demanden per hala hesta quan se mariden. E jo, soi lo miej bet, lo miej hort, liebi peces, soi arterofil. Que és la fin d'aquesta història. Mercès pla d'haver escoltat. Adeu!